¿Y qué vas a ver con la robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les obres del Parc de Bombers de Gandia presenten deficiències. Martínez Mus i l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, es reuneixen per desbloquejar infraestructures comarcals. Important reunió la que es mantenia ahir a Gandia entre el conseller d'Infraestructures i Territori, Vicente Martínez, i l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Infraestructures de pes i vitals per al desenvolupament de la comarca eren la clau d'esta trobada, en la qual es tocaven assumptes com ara el desbloqueig dels projectes per ampliar la CB60. Per a la Generalitat és necessari completar este potent eix viari amb l'objectiu de millorar la connexió de les comarques de l'interior amb el corredor viari d'alta capacitat de la costa, que conformen l'AP7 i la Nacional 332, i d'ahir que ahir es produirà esta trobada. I és que la intenció de l'administració autonòmica és accelerar al màxim esta nova infraestructura, on el tram de l'Olleria a Terrateig ja està molt avançat. La CB60 és un interès prioritari per a la Generalitat i ahir estem donant els passos corresponents. Ja tenim en licitació el projecte de construcció, ja estava el bàsic preparat, anem complint etapes nosaltres i ara necessitem, i és el que hem acordat avui també, com ella ha dit, sentar-nos i per veure quina és la solució constructiva definitivament òptima per a poder alcançar el final d'aquest camí, d'aquest trajecte, i ahir necessitem també la col·laboració del Ministeri. Durant la reunió, el conseller i l'alcalde també han pactat la constitució d'una taula amb representants de la Generalitat, el govern central i ajuntaments, com el de Gandia, per a tractar el desenvolupament de la connexió ferroviària entre la Safor i la Marina. El titular autonòmic d'Infraestructures ha demanat al govern central que assumisca el seu paper, ja que la Generalitat ha licitat l'estudi informatiu dotat amb 183.000 euros per ampliar el tramvia i poder així comptar amb un full de ruta clar. Jo vull destacar aquests dos punts d'encontre, aquests dos foros o meses de diàleg, que són importants. Crec que en les qüestions d'infraestructures no ha d'haver debat partidari, perquè prioritzem l'interès general i prioritzem el que és bo per als nostres ciutadans, i en aquest sentit nosaltres hem de ser una administració útil al servei del que se'ns demanda i del que venim reivindicant com a capital de serveis i capçalera comercial que som de la comarca de la Safor i de les comarques centrals. Agrair al conseller que aquests dos espais de diàleg se puguen produir, hem avançat sobre ells i això ja és en si mateixa una notícia, perquè gràcies a això abans podrem tindre resultats, jo estic convençut que molt pront. El conseller Martínez Mus també ha posat en valor els projectes per a millorar les connexions d'autobús de la Generalitat a la comarca. Així, el conseller ha mostrat el compromís amb Gandia i la Safor, que comptaran amb dos nous corredors d'autobús comarcals, a més de les noves connexions ja en marxa, amb punts com Xàtiva o Alcoi. La comarca tindrà en total 11 noves línies estructurades en els corredors de la Safor Nord i la Safor Sud, que milloraran les freqüències i permetran una connexió més eficient amb punts clau com ara l'hospital o l'estació de tren. En principi, el compromís és que les noves línies puguen entrar en funcionament a l'any 2025. Les obres de restauració de la col·legiata de Gandia estan traient a la llum curioses troballes. L'última l'explicàvem ahir per la vesprada en el programa La Ventana Gandia, de Ràdio Gandia Ser. El campanar de la col·legiata de Gandia lluirà, a partir de la Setmana Santa vinent, un color gris blavós, que s'ha descobert que era l'original. I este és precisament el nou vestit que revestirà el campanar una vegada retire els elements de protecció, així com les sòlides vigues metàl·liques incrustades en la mateixa estructura que serveixen de base per a la bastida. Un procés que acabarà després de passar Nadal, com ha indicat l'arquitecte encarregat de les obres de restauració, Jesús Roche. Uns treballs de restauració que estan traient a la llum algunes meravelles constructives, com que el campanar de la col·legiata tenia els mateixos taulells que s'observen en unes certes habitacions del Vaticà, per descomptat vinculades a la família Borja. Les obres, a més, s'han deixat en evidència, blanc sobre negre i sense especulacions acadèmiques, quina part del campanar es pot atribuir a cada etapa històrica. Les obres del Parc de Bombers de Gandia presenten sèries deficiències.
L'episodi de pluja ahir i avui també ha posat en evidència l'estat de les obres del Parc de Bombers de Gandia. Estava previst que aquesta setmana es recessionaren les obres, però les pluges han deixat una evidència, una vegada més, deficiències de construcció amb goteres en totes les plantes de l'edifici. És la denúncia que realitzen des del sindicat CGT del Parc de Bombers de Gandia, qui parla també de parets tortes, finestres mal instal·lades o que el gimnàs tinga tan poca altura que no caben ni les màquines. Per això demanaven al Consorci de Bombers que recessionara de manera negativa les obres. I la petició ha sigut escoltada pel president del Consorci, Avelino Mascarell, qui s'ha compromès en Radio Gandia Ser a no recepcionar cap obra que no estiga acabada. A inicis de setmana ho advertia a Emet amb diverses alertes per pluja i ahir finalment es va deixar caure. Des de la mitjanit es trobaven en alerta taronja i amb la previsió de poder superar els 100 litres per metre quadrat acumulats en 12 hores. Segons Avamet, vora les 2 del migdia, tavernes de la Vall d'Igna se situava en el primer lloc de la taula de precipitacions acumulades. Ha registrat 157 litres per metre quadrat. El segueixen en quantitat municipis com Gandia, Benifairó de la Vall d'Igna o Miramar. Molta pluja, però poques incidències. Entre Daimús i Guardamar de la Safor, els bombers han hagut de rescatar a primera hora del matí una dona que ha quedat atrapada al cotxe en un carrer inundat. En Gandia i Miramar han realitzat també diverses extraccions d'aigua. Ací en la platja Miramar, en l'avinguda Reien Jaume, és la més baixeta que hi ha en la platja i quan cauen més, bueno, quan plou més de l'habitual, l'aigua ja puja per dalt de la vorera. Avui a les 5 ja m'havia levantat, mirant a veure, però la qüestió és que te mires, penses a veure si te va passar el mateix, però no, ara ja, ara problema molt bé. I pel que fa a les cases de primera línia de les platges del sud de la Safor, les que habitualment estan més afectades pels temporals, avui han viscut la situació en calma. Estem més o menys pues, alerta per si a cas, però estem tranquils, dins del que cau pues, estem tranquils. D'entrar-nos avió normalment no ens han entrat, sols ens va entrar una vegada, però va ser la mar que sí que ens va entrar, entonces, perquè va haver un tornado i entonces sí que ens va destrossar i el cristal el va trencar. La ciclista de Gandia, Carla Banyuls Puente, va revalidar el passat cap de setmana el títol de campiona autonòmica de ciclocross en la competició disputada en Ayacor, a la comarca de la Costera. L'autonòmic va ser una carrera que al principi em vaig notar molt bé i vaig poder agarrar uns metres, però vaig tindre un fallo i bueno, encara vaig poder quedar primera, però no estava molt contenta perquè el meu fallo havia... M'havia perjudicat perquè li treia a distància i al final va ser un sprint. Banyuls, que en l'actualitat compta amb 15 anys, també està participant a la Copa d'Espanya, on ocupa la segona posició. En la Copa d'Espanya, per ara molt bé, portem dos carreres i en les dues carreres he quedat segona i esperem poder seguir fent igual de bé en el que queda de Copa. La ciclista de l'equip Teika Alé tornarà a competir el proper cap de setmana a les Franqueses del Vallès, a Barcelona. Serà la tercera prova puntuable de la Copa d'Espanya, competició en la que en 2024 ja va ocupar la segona posició. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.